A veure, explica'm què has programat ahir. He programat sense vore a la tablet i he programat que vaig ser la potència avui, després que vaig acabar abans 2 segons, després que faig musiqueta, que vaig 2 segons cap arrere i que faig un fondo de pantalla. I després ahir que pare ja. Vale, dona-li el play a veure si ho fa. Perfecte, veure la imatge en la pantalla? Perfecte.